La pobra casella avui tot sol en el seu tron. Què vols? Vols que vols posar? Astut i punyeter, el gos li va dir que venia a retre-li homenatge, honor i vassallatge. Oh, m'han dit que sou l'obra més important del món i que teniu poders màgics. Tota la gent que he trobat. I què t'han dit exactament? Que teniu tant de poder que sou capaç de convertir-vos fins i tot en altres animals. Hombre, que ja no hi cabia de satisfacció i vanitat. Vaig l'altit. A petició del bosc, es va convertir, primer, en un lleó.
Gràcies per aquest regal, gràcies per deixar-nos la seva vida.